Hola, què tal? Molt bona nit. Una torre de refrigeració a la zona de l'Eix Macià s'apunta com la causa més probable del brot de legionel·losi detectat a Sabadell i que ja ha fet 2 morts i 22 infectats. Així ho ha confirmat avui en roda de premsa el secretari de Salut Pública, Antoni Mateu. Us ho expliquem de seguida, abans repassem altres titulars al sumari. El Centre Universitari de la Visió acull la jornada sobre contactologia. S'ha destacat la importància que els sanitaris es rentin correctament les mans per evitar infeccions. Agents de la policia municipal vigilen els entorns d'instituts perquè els alumnes es comportin amb civisme, evitar baralles i prevenir el consum de substàncies estupefaents. Des de divendres i fins diumenge torna el Festival de Música i Gintònic organitzat pel Gremi d'Hostaleria. Els bars ofereixen una copa acompanyada d'un concert al seu local. Ser exigents i buscar l'excel·lència són els objectius que s'ha marcat el Club Natació Terrassa per aquesta temporada. I per aconseguir-ho, el Club Agarenc ha fet una profunda renovació de l'organigrama de l'àrea aquàtica, que inclou el fitxatge de Miguel Vázquez com a entrenador de l'equip absolut. Per la seva banda, el conjunt de waterpolo haurà de remuntar 2 gols si vol accedir a les semifinals de la Copa Catalunya. Els de Dani Nart van perdre el partit d'anada de quarts contra l'Atlètic Barceloneta per 10-12. Després d'haver inspeccionat diversos dipòsits d'aigua de la ciutat veïna, el Departament de Salut apunta una torre de refrigeració de la zona de l'Eix Macià com el punt d'origen del brot de legionel·la a Sabadell. Una torre de refrigeració a la zona de l'Eix Macià s'apunta com la causa més probable del brot de legionel·losi que es va detectar aquesta setmana a Sabadell i que ja ha fet 2 morts i 22 ferits. Així ho ha confirmat aquest dimecres en roda de premsa el secretari de Salut Pública, Antoni Mateu, després d'haver inspeccionat diversos dipòsits d'aigua de la ciutat veïna. Els indicis assenyalen que el contagi s'hauria pogut produir entre el 5 i el 14 de setembre. Mateu ha confirmat que les persones mortes eren 2 i no 3, com s'ha arribat a dir en algun moment. Estem parlant, en principi, d'un focus que segurament, per la potència de l'emissió, pel volum de casos que es van produir en un moment determinat, i de la situació que ens trobem, estem pensant en una instal·lació d'alt risc com és una torre de refrigeració. Els ferits són 12 homes i 10 dones amb edats compreses entre els 45 i els 94 anys. Els pacients estan ingressats als centres de referència de l'entorn com el Parc Taulí, la Clínica del Vallès i l'Hospital General. La legionel·losi no es transmet de persona a persona, sinó per inhalació d'aigua polvoritzada o aerosols. L'aigua d'abastament públic es pot veure sense perill tant dels domicilis particulars com de les fonts públiques. El Departament de Salut també ha recordat que la legionel·la només es contagia per aigua polvoritzada o aerosols i que no hi ha cap mena de perill si es veu aigua tant de domicilis particulars com de fonts públiques. A l'entorn sanitari, però, és molt important evitar contagis i infeccions. El simple fet de rentar-se les mans evitaria la meitat d'aquestes. Així ho ha explicat avui a Terrassa la cap d'infermeria de l'Hospital Clínic de Barcelona. Les infeccions relacionades amb l'assistència sanitària les pateixen centenars de milers de persones al món, però es podrien reduir a la meitat amb un gest tan senzill com és rentar-se les mans. Sobre la importància de tenir cura de la higiene de mans, n'ha parlat aquest dimecres la cap d'infermeria de l'Hospital Clínic de Barcelona, a la 5ª jornada de contactologia per a professionals que s'ha celebrat al Centre Universitari de la Visió. A la xerrada inaugural, Montserrat Sallés s'ha centrat en la higiene de mans dels òptics optometristes a l'hora de manipular lents de contacte i utilitzar aparells, però també per evitar el contagi d'infeccions de pacient a pacient. I és que la higiene de mans és la mesura preventiva més eficaç per la disminució de les infeccions en l'entorn sanitari. Amb tot, el compliment per part dels professionals és encara baix i no arriba al 50%. Vol dir que si nosaltres féssim la higiene de mans cada vegada que ho hem de fer, es podrien reduir, segons l'OMS, més del 50% de les infeccions que es produeixen. Per tant, seria tenir molta cura amb les mans, molta cura. Fer-la sempre abans i després d'entrar en contacte amb el malalt i abans i després de realitzar qualsevol tècnica amb aquell malalt. Tot i tractar-se d'un gest tan senzill, no tothom sap fer-lo bé. Tan important és rentar bé tota la mà i tots els dits com la forma d'aixugar. De secar-nos les mans, tancar l'aixeta. Clar, aquesta aixeta nosaltres l'hem oberta amb les mans contaminades. Hem fet la higiene de mans tota correcta i tota bé, i llavors agafem i tanquem l'aixeta.
Clar, al tancar l'aixeta ens tornem a contaminar les mans. La cinquena jornada de contactologia per a professionals ha inclòs també dos seminaris i tallers pràctics. Quan comença el curs escolar, la policia municipal, a més de vetllar per la seguretat viària, també ho fa pel bon comportament i el civisme dels alumnes, sobretot dels instituts de la ciutat. S'eviten així possibles actes incívics, baralles o l'intercanvi i consum de drogues. Durant tot el curs escolar, agents de la policia municipal vigilen els entorns de les escoles de primària, instituts públics i alguns de concertats. A les escoles, la seva tasca es basa en el control del trànsit, agilitzar la mobilitat i regular el pas de vianants proper a l'escola. En els instituts, la seva presència es concentra en la mitja hora del pati. En aquest cas, l'objectiu és que els alumnes s'acostumin a la presència policial, es comportin amb civisme, evitar baralles i prevenir el consum de substàncies estupefaents. Esto hace de que ellos actúen de una manera un poco más consciente y controlen sus movimientos, por ejemplo, a la hora de comer los bocadillos, que no lancen los papeles y los objetos residuales, no los lancen a los parques o a las aceras, utilicen las papeleras. La policia no s'acosta als alumnes si aquests no ho requereixen. Es situen a una certa distància que no els incomodi. A l'Institut Montserrat Roig la convivència és bona. Bueno, a mi personalment no molesta. En principi, normalment no hi ha gaire mal ambient ni res, però sempre està bé que hi hagi un reforç, policia. Bueno, almenys en el meu cas no, però hi ha altra gent que potser si veu la policia o alguna cosa, doncs és com que es cohibeix una mica més i potser, no sé, potser hi ha coses que farien, doncs no les fan. Hemos tenido algún aviso en algún momento de que a la salida de clase pues se iban a enfrentar un grupo con otro y tal. Hemos venido, hemos estado por aquí, hemos intentado mediar y no ha llegado en ningún caso o en ningún momento han llegado a las manos. La presència dels agents a les escoles i instituts es fa de forma continuada durant tot l'any, excepte els dies que alguns dels agents són requerits per un servei major. L'hora del pati ha acabat i els alumnes ja són a dins l'institut. No s'ha registrat cap incident, però no sabem si ha estat perquè els alumnes es comporten bé o per la presència policial. L'alcalde de Terrassa, Jordi Ballar, ha visitat aquest matí el barri de les Fonts. En el marc de la iniciativa, l'alcalde recorre el teu barri per estar més a prop teu. Jordi Ballar visita periòdicament els diferents barris de la ciutat per tal de viure de primera mà la seva realitat i amb l'objectiu de conèixer personalment el dia a dia del seu entorn i treballar per millorar la qualitat de vida dels terrassens. Avui, veïns i veïnes de les Fonts l'han transmès les seves reivindicacions. Al Partit Popular de Terrassa no li agrada l'ordenança de civisme aprovada pel ple al juny. Els populars han elaborat un text alternatiu que, segons ells, és més clar i més sancionador. El grup municipal del Partit Popular ha presentat un text alternatiu al de l'ordenança de bases de convivència democràtica que el ple va aprovar inicialment el passat mes de juny amb el suport de Convergència i Unió. La formació ja es va mostrar molt crítica amb el text per considerar que és massa lax, que no s'ha treballat amb seriositat i que no és una veritable ordenança de civisme. Per això em va demanar la seva retirada. Ara, durant el període d'exposició pública, ha presentat dues al·legacions. La primera és un text alternatiu al presentat per l'equip de govern. Creu que el seu contingut és tan insostenible que no es podia esmenar. La segona pretén esmenar determinats fragments que, segons els populars, entren en contradicció amb normatives superiors. És una ordenança que es podria dir, l'aprovada inicialment, que està subjecta al principi del bon rotllo. I per nosaltres el que hauria de ser és un instrument més per lluitar contra el vandalisme i l'incivisme, que és una problemàtica de la nostra ciutat, des de la pedagogia, des de la prevenció i, el que sembla oblidar, el text aprovat inicialment, des de la sanció. El Partit Popular opina que en l'ordenança s'utilitza un llenguatge ambigu, imprecís i complicat, que l'estructura és confusa i poc eficient i, finalment, que entra en contradiccions jurídiques. Si de lo que estamos hablando es de una ordenanza de civismo, hagan una ordenanza de civismo. Es decir, establezcan qué conductas son las que, de una manera clara, sencilla y un lenguaje entendible, son las que van a ser sancionadas y establezca qué sanciones son las que se van a imponer. Y eso es lo que hemos hecho nosotros. Segons els populars, la seva redacció és més ordenada, explica de forma clara cada infracció i la seva sanció.
En conjunt, el text del PP contempla més conductes sancionables i multes més elevades. A més, anomena mesures substitutòries al concepte d'hores de compromís social, que substitueixen la sanció per hores de treball. Jornada de portes obertes aquest dimecres als Jardins de la Llar. L'espai de l'Avinguda Abad Marcet, gestionat per la Fundació Antiga Caixa Terrassa, ha estat obert al públic terrassenc amb motiu de la celebració del quart mercat de la Llar. El mercat en qüestió reuneix parades de comerços que ofereixen articles i accessoris adreçats a les persones grans. A la fira es poden trobar articles de roba, complements i decoració. L'ONG Abarca també hi participa amb un estand dedicat a manualitats fetes per dones de Níger. El mercat de la Llar està obert tant a residents i a usuaris com a persones de fora del centre. Aquest cap de setmana se celebra la segona edició del Festival de Música amb Gin Tònic, després de l'èxit de l'any passat. Els bars oferiran als seus clients una copa de tònica i ginebra, la qual estarà amanida amb un concert musical al seu local. Aprofitant la popularitat que darrerament ha adquirit el gin tònic, el Gremi d'Hostaleria de Terrassa i Comarca es va animar l'any passat a programar el Festival de Música i Gin Tònic. Consisteix en que els bars ofereixin una copa de tònica i ginebra acompanyada d'un concert al seu local. La proposta va tenir molt bona acceptació i per això aquest any es repeteix l'experiència. Serà del divendres 19 al diumenge 21 de setembre. La presentació d'aquesta nova edició s'ha fet a la Nova Jascava, on han actuat el pianista Dani Rambla i la cantant Marta Riba. Els impulsors del Festival de Música i Gin Tònic destaquen la voluntat que l'experiència serveixi per fer sortir la gent al carrer i que inclús s'animi a fer una ruta i descobreixi diverses maneres d'elaborar aquest combinat. Tracta de ser un programa dinàmic i de ser un programa jove i un programa que convidi la gent a sortir i a conèixer la ciutat amb unes hores diferents, per d'alguna manera. Penso que és un format senzill, petitó, però que dintre dels locals els hi és molt, molt divertit i els hi funciona molt bé. Per això l'hem repetit. En total seran 19 establiments que durant 3 dies oferiran una trentena de concerts de tots els estils per prendre una copa ben tranquils. El Festival de Música i Gin Tònic també serveix per escalfar motors de cara als propers esdeveniments que prepara el gremi per aquests mesos, la ruta d'etapes amb Arcat i la tardor de caça i bolets. De moment, sembla complicat encabir-hi una nova edició de la ruta de combinats Day Night. La Fira del Dibuix de Terrassa celebrarà una nova edició, la número 36, i ho farà el 5 d'octubre. Aquest certamen de pintura està organitzat pels Amics de les Arts i omplirà d'artistes la plaça Vella durant tot el dia. Ja hi ha data per l'edició número 36 de la Fira del Dibuix de Terrassa. Serà el diumenge 5 d'octubre d'11 del matí a 9 del vespre. La participació en aquesta mostra implica el pagament d'uns drets d'inscripció, 50 euros per als socis d'Amics de les Arts i Joventuts Musicals i 80 euros per als no socis. Aquesta quota serveix per cobrir les despeses d'organització i inclou l'esmorzar en algun dels establiments col·laboradors. Els artistes no socis i interessats en mostrar la seva obra en aquest certamen s'han de preinscriure entre el 15 i el 22 de setembre a la secretaria de l'entitat, presencialment o per telèfon, i pagar 30 euros en efectiu o per transferència bancària abans del 22 de setembre. La resta del pagament es farà el mateix dia de la fira. Com ja és tradicional, en aquest certamen de dibuix i pintura només s'admetran obres artístiques sense emmarcar, realitzades sobre paper, cartró, tela o fusta. Els treballs han de ser originals i estar elaborats mitjançant la tècnica del gravat o bé utilitzant llapis, carbó, tinta, aquarel·la, oli, acrílic o alguna altra tècnica similar. No s'admetran obres de caràcter artesanal, és a dir, fetes, per exemple, amb ceràmica o esmalt, ni reproduccions de tipus industrial com pòsters o litografies. L'any passat, una quarantena d'expositors d'arreu de Catalunya van presentar les seves obres a la plaça Vella davant un degoteig constant de públic.
Ja han començat les inscripcions del cicle de les biblioteques públiques Acosta't a la lectura. L'activitat arrenca coincidint amb l'inici del curs escolar. D'altra banda, la Biblioteca Central acull també una mostra sobre llibres prohibits, amb la qual s'afegeix als actes de la primera fira del llibre prohibit, celebrada a Llagostera. Aquest mes de setembre han començat les inscripcions per a tots els tallers i clubs de lectura que organitzen les diferents biblioteques de la BCT Xarxa, al Servei de Biblioteca Pública de Terrassa. L'activitat està enmarcada dins del cicle Acosta't a la lectura. Aquestes activitats pretenen fomentar la lectura i donar eines als participants per millorar els seus processos de creació literària. També es vol que les biblioteques esdevinguin un punt de trobada on compartir l'experiència lectora. D'altra banda, i fins al 20 de setembre, la BCT Xarxa s'afegeix als actes de la primera fira del llibre prohibit, amb l'exposició de l'infern i del llibre prohibit. Aquesta fira es va celebrar a Llagostera el passat diumenge. L'objectiu és, juntament amb altres biblioteques públiques de Catalunya, incentivar la lectura d'aquelles obres que en un moment o altre de la història han estat censurades. També s'expliquen a la ciutadania comportaments del poder que avui dia encara són molt desconeguts. Aquesta és la primera fira d'aquestes característiques que es fa a Europa. Moment ara per repassar l'actualitat esportiva, que avui passa pel Club Natació Terrassa, com cada dia ens l'apropa Joan Gutiérrez. Bona nit. El Club Natació Terrassa renova a fons l'organigrama de la seva àrea aquàtica. Ahir es va fer aquesta presentació amb l'objectiu que els valors del club estiguin integrats en el projecte esportiu. Els objectius per aquesta temporada són ambiciosos: ser exigents i buscar l'excel·lència. Respecte, amistat, solidaritat, honestetat, humilitat, sacrifici, superació, compromís, lleialtat i responsabilitat. Són els 10 valors que regeixen l'àrea aquàtica del Club Natació Terrassa, el buc insígnia de l'entitat. Aquests valors estan presents en el projecte esportiu de les tres seccions de l'àrea: waterpolo, natació i ensenyament. Tot i que el waterpolo viu un moment dolç amb 15 equips i 2 en divisió d'honor, l'entrenador Dani Nart assegura que per continuar sent un club de referència cal captar joves talents i mantenir-los. Aquesta base sòlida els hi ha permès mantenir-se entre els 3 primers classificats de la categoria en aquests anys de crisi. Amb la competició internacional sempre com a referència, no renunciem mai a mirar-nos més enllà el waterpolo de màxima qualitat, perquè quan tinguem oportunitat d'accedir-hi, tinguem la prestació, la possibilitat de competir amb aquest màxim nivell, amb garanties per poder guanyar. Nart també ha fet referència al programa pioner Xap Polo, que des del 2011 ofereix l'oportunitat a nens i nenes de 5 a 9 anys d'iniciar-se en aquest esport. Compta ja amb 230 jugadors i jugadores. Pel que fa a la natació, s'ha fet una metodologia pròpia basada en l'experiència científica per millorar a tots els nivells. Els nous responsables asseguren que el 90% dels nedadors abandonen els entrenaments quan arriben a la universitat perquè no poden continuar compaginant la competició amb la seva vida personal. Per evitar-ho, es posaran en marxa grups de formació activa, convenis amb universitats i horaris flexibles, entre altres coses. Entonces, ese es uno de los cambios que queríamos dar, con franjas horarias más flexibles, con programas de entrenamiento quizá un poquito más personalizados para cada deportista. Jordi Murio va més enllà i assegura que s'obriran les portes del club a entrenadors i nedadors sense fitxar-los perquè aportin coneixement i ajudin a millorar els rendiments. I alguns d'aquests entrenadors, amb alguns pocs nedadors, doncs poden vindre algun dissabte a compartir sessions d'entrenaments importants, buscant objectius importants, buscant treballar coses importants. Així, Héctor Monteagudo, Juan Segura i Carmen Herrero són 3 dels nedadors que entrenaran aquesta temporada a les instal·lacions del club, i Albert Puig i Carla Campo es queden. Gairebé 3.000 nens i nenes, nois i noies, van participar en el programa d'aprenentatge el curs passat sota la supervisió de 24 monitors. Aquests cursets són la base per trobar talents que després entraran a les escoles de natació i waterpolo.
La Generalitat acaba d'homologar el club com a consulta mèdica d'educació física i esport. Aquest certificat servirà per fer proves d'esforç i revisions mèdiques que tinguin valor davant les federacions. Som un centre homologat per tot el que són revisions i activitats de salut i revisions mèdiques dins del món de l'esport. El club portava un any darrere d'aquesta homologació que enllaça amb els objectius generals de l'entitat per aquesta temporada 2014-2015, ser exigents i buscar l'excel·lència. No deixem el club en Natació Terrassa. L'equip masculí de waterpolo va estar a punt de derrotar ahir l'Atlètic Barceloneta en el partit d'anada de l'eliminatòria de quarts de final de la Copa Catalunya. Al final, els de Dalinar van perdre per 10-12, degut sobretot a la seva falta d'encert en l'últim quart. Tocarà, doncs, remuntar demà a la piscina de Sant Sebastià. Era el primer cara a cara entre el favorit a guanyar els títols aquesta temporada i un dels aspirants. Al final, la balança s'ha decantat un cop més per l'Atlètic Barceloneta, que agafa avantatge a l'eliminatòria de quarts de final de la Copa Catalunya després de derrotar per 10-12 el Club Natació Terrassa. A diferència dels últims enfrontaments, el disputat aquest dimarts a l'àrea olímpica ha estat molt més equilibrat. El conjunt de Dani Nart ha tingut capacitat de resposta quan els visitants s'han posat per davant en el marcador en els primers minuts. Un hat-trick d'Ivan Gallego ha estat clau perquè els agarencs marxessin amb avantatge 4-3 al final del primer quart. Les diferències s'han ampliat en el segon, amb un Natació que ha fet un gran treball defensiu i ha estat encertat en el seu llançament. Sergi Mora i dos gols de l'exmariner Rubén de l'Era permetien als terrassencs arribar al descans amb 7-5. A la represa, però, el Barceloneta, activat de l'ampli ventall de recursos que té la seva plantilla, ha sabut tancar més el llançament agarenc i els gols d'Albert Espanyol, Marc Minguell i Marc Roca han equilibrat el partit a 9. A l'últim quart, els de Xus Martín han acabat sentenciant davant d'un Natació que ha desaprofitat una bona ocasió per derrotar el seu gran rival. L'equip, com a conjunt, ha funcionat. Hem tingut les nostres opcions clares, el que no estem encara doncs, bueno, per l'eficàcia necessària com per guanyar el Barceloneta. L'eficàcia que hem tingut amb superioritat numèrica doncs no podem guanyar-los. I més a més, quan saps que si no marques l'home de més, et contesten amb molt perill. Evidentment, nosaltres anirem un altre cop a plantejar per guanyar, per recuperar aquesta diferència en el marcador. Evidentment, tot passa doncs, per donar-ho tot, per treballar, per presentar la nostra de les millors versions i aconseguir doncs, bueno, el que ens ha faltat avui, més eficàcia. El partit de tornada jugarà aquest dijous a 3:15 del vespre a la piscina de Sant Sebastià. Les semifinals i la final se celebraran al Club Natació Montjuïc aquest mateix cap de setmana. Mentre l'equip masculí debutava a la Copa Catalunya, el femení ho farà aquest vespre a la piscina del Sant Andreu. El seu tècnic, Xavi Pérez, afronta aquesta competició com a preparació per la Lliga. L'entrenador garenc s'ha fet càrrec de l'equip pocs dies després de guanyar la medalla de bronze a l'Europeu Júnior amb la selecció espanyola. Xavi Pérez, l'entrenador de l'equip femení de waterpolo del Club Natació Terrassa, i Laura Castells, la fisioterapeuta del club, no podien amagar aquest dimarts l'alegria per la medalla de bronze aconseguida el passat diumenge al Campionat d'Europa Júnior amb la selecció espanyola femenina. Rebuda amb aplaudiments per part de les jugadores del natació als dos medallistes, artífexs d'una selecció que apunta a mantenir el nivell del waterpolo femení espanyol. Per a Pérez, que aquest estiu ha acompanyat Miki Oca a la banqueta de l'absoluta, és la segona medalla que aconsegueix amb la selecció júnior, després de la plata que es va penjar l'any passat al Mundial. Estic molt, molt content a nivell personal. És la segona vegada que tinc l'oportunitat de dirigir la selecció júnior. Les dues vegades hem estat per la lluita per les medalles i per mi com a entrenador és una experiència única, molt agraït a al club que em dona l'oportunitat de poder-me formar a nivell internacional amb grans entrenadors al meu costat. Toca, però, passar pàgina a la selecció i centrar-se ara en el club. El Natació afronta aquest dimecres els quarts de final de la Copa Catalunya. Serà a la piscina del Sant Andreu, un partit que ha de servir a l'equip agarenc per continuar preparant-se per al seu debut a la Lliga. Sobretot hem de pensar que és una competició preparatòria, que nosaltres la destinarem per donar minuts, per agafar ritme de competició, que hem d'arribar molt bé al primer partit de Lliga contra el Concepción el segon cap de setmana d'octubre, i que això ens ha de servir per agafar minuts, per agafar bagatge i per seguir creixent com a equip, que és l'objectiu que tenim nosaltres. L'eliminatòria és un sol partit i en cas de victòria l'equip de Pérez s'enfrontaria divendres al Mataró en una de les semifinals.
Aquest proper cada setmana arrenca el bàsquet agarenc en diferents categories. Una d'elles serà la primera catalana masculina, on es trobaran els tres representants de la ciutat després del descens de la temporada passada. Sant Pere Solmania, Esfèric i Club Natació Terrassa es van veure les cares en el Memorial Josep Maria Cernuda, que arribava a la seva 15a edició. El títol es va quedar a casa. El conjunt de Xavi Camacho va superar en la final l'Esfèric per 80-66. Precisament els del Casal s'havien desfet pel mateix resultat del Sant Jordi de Rubí en les semifinals de dissabte, mentre que l'equip de José Luis Aranda va accedir a la final en derrotar el Natació per 52-51. El tercer lloc del torneig va correspondre als rovinencs, que van vèncer el Natació Terrassa per 73-54. Doncs, com has pogut veure, Laura, un bàsquet que, com diem, està a punt d'arrencar aquest proper cap de setmana, malauradament amb els tres equips de primera després del descens, però confiant que l'any que ve torni a recuperar la categoria. Pujar. A veure si ho aconsegueixen. A veure si ho aconsegueixen. Gràcies, Joan. Fins demà. Bona nit. Nosaltres ho deixem aquí. Ja saben que tenen més notícies al terrassadigital.cat i a les xarxes socials, al Facebook i Twitter de Canal Terrassa. Gràcies per la seva atenció una nit més i que vagi molt bé. Fins demà.